resultar bastant interessants d'escoltar en ASMR. Avisar-vos que de fons escoltareu també el so del tecleig perquè estic al costat de... estic amb la meva mare que està treballant i per això escoltareu aquest so de fons. I a més és de dia i com podeu veure no em puc escapar d'això. Aleshores sentireu sons també de fons del carrer i tot, però bé, serà un vídeo diferent als que he fet fins ara sobre xiu-xiuejar i parlar sobre alguns temes i serà més enfocat només a sons, així que espero que us agradi. Això que estic tocant és aloe vera, és la fulla d'una planta que té propietats molt bones per la salut a nivell de posar-la, d'extreure, diguéssim, la part de dins, doncs per si teniu eczemes o teniu problemes a la pell, per exemple. A més també és comestible, és a dir, la part de dins també es pot menjar. I ara la tallaré perquè veieu els sons que fa quan s'obre i tot. Espero que us agradi, de veritat. Doncs el primer que farem serà tallar el que són les puntes, perquè si no ens podem fer mal mentre intentem extreure-li la part de dins. I el que faré serà també tallar una mica, no tota la part de l'aloe vera, perquè no la necessitem tota per fer aquesta demostració. Doncs a veure, si us hi fixeu en aquesta part d'aquí, no sé si la veieu bé, però aquesta part és la que hem de tallar primer de tot. Doncs bé, ara s'escoltaran els sons, Jo ja us he avisat.
s'asseca ràpidament, com si fos gel hidroalcohòlic. S'asseca molt bé. Fixeu-vos, ja tinc les mans seques.
posat. No sé si es veu bé. Però abans de posar-li la sal, m'agradaria que escoltéssiu el soroll de la sal. Rascar una mica fort perquè la pell quedi més suau.
les mans seques i que se'ns talli pel vent. Que sapigueu que posar-se-la és increïblement satisfactori i per tot, per la pell i per cuidar-se. Fa molt bona olor, a més, tant de bo que es pogués transmetre la bona olor que fa la crema de karité des d'aquest vídeo. Fixeu-vos. Jo quasi sempre me'n poso després d'acabar la dutxa per tot el cos. Va molt bé també per les noies, sobretot per les estries. Ara me n'he posat molta quantitat per poder-vos ensenyar el soroll d'aquesta crema, que en principi sembla com molt sòlida, però quan la fregues moltíssim així el que es fa és es torna molt líquida, com si fos oli, i heu d'anar molt en compte. Però sobretot si us la poseu pel cos, abans agafeu una mica, no cal que sigui amb la gran quantitat que he agafat ara, perquè si no, no s'absorbeix bé. I un cop s'ha absorbit, vosaltres feu així molt ràpid i aleshores us la poseu per tot el cos i deixeu que faci efecte. Ara tindré unes mans super hidratades per tota la setmana. Doncs bé, espero que us hagi agradat el vídeo d'aquesta setmana. No sé si faré un vídeo a la setmana, faré 2 o no faré cap després de 2 setmanes. No vull posar-me com una obligació, perquè realment ho faig quan em ve de gust i tot i així ho faig bastant sovint ara, o ho intentaré perquè m'agrada moltíssim fer vídeos ASMR per vosaltres i també per mi, m'ho passo molt bé. I això, moltíssimes gràcies per escoltar-me un cop més i que tingueu un bon dia o una molt bona